Una jove cega es gira somrient cap a l'home que parla. Ma chère mademoiselle, le pedimos que tome asiento y se ponga cómoda, porque al fondo le espera un festín, un gran festín. Inclús. Selecció oficial 2016. Un jove col·loca la mà a l'espatlla d'un altre noi. Després del tret de sortida, corren al costat d'altres nois. Una nena estén la mà cap a un nen que li agafa. Els dos comencen a córrer. Una jove amb un trastorn de salut mental puja al metro i s'agafa. Un noi d'uns 25 anys treu la llengua a càmera mentre creua un bosc amb bicicleta adaptada. De nit, una jove amb cadira de rodes es dirigeix a una festa amb les seves amigues. Un pare fa beatbox mentre esmorza amb el seu fill. El nen l'imita. D'esquena, un nen s'agafa a la barana del balcó. Es gira sense deixar-se anar. Un astronauta observa el moviment d'un tub en condicions de gravetat zero. L'empeny amb el dit i somriu. Una dona d'uns 40 anys renya un home gran mentre li lliga els braços a la cadira amb unes cordes fines. Tres joves abracen a una noia albina amb la que es troben mentre van caminant. Dos nois salten al mar. Un d'ells, amb síndrome de Down, busseja. Un cotxe avança per una carretera rodejada de vegetació i roques. Dins, unes mans petites giren ràpidament un cub de Rubik amb 4 quadrats a cada costat. Un noi amb una cama ortopèdica puja un monopatí i llisca per unes pistes d'skate envoltades d'espectadors. Un noi amb una cadira de rodes fa acrobàcies a la pista. Un home amb cadira de rodes deixa caure alguna cosa al terra. En dibuixos animats, un nen obre una capsa de cartró. En una església plena de gent i decorada per l'ocasió, una núvia camina cap a l'altar. El nuvi, de baixa estatura, espera emocionat al costat del capellà. Un jove d'uns 15 anys toca assegut al violoncel. En blanc i negre, un parell de nens salten sobre el llit. Un d'ells no té braços. Un home aproxima la seva cara somrient a una dona, que apropa un objecte punxegut als seus ulls blaus. En una piscina, un home fa un flotador al voltant del coll. Una nena amb una caputxa vermella somriu davant el seu entrepà. Agafa un tros i li tira a un home amb barba assegut al seu costat que mastega. Ell s'aparta les molles de l'espatlla sense mirar-la. La nena torna a tirar-li un altre tros de pa i ell es gira cap a ella. Mitjançant llenguatge de signes diu: "No juga amb el menjar". No se habla con la boca llena. Inclús. Selecció oficial 2016. Una dona de cabell arrissat està davant de la noia de la primera escena. ¡Es la leche! ¡Ah!